Molt bé. Molt bé, Renato. Vinga, corre, tornem. A poc a poc. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Vinga, una altra. Una altra. Ja, vine. Molt bé, que xupollo. Molt bé. Molt bé ho fas. Vinga, una altra. Corre, tornem. Poquet a poquet. Molt bé. Olé, si les passes molt bé. Vinga, una altra. Tornem. Vinga, Renato. Molt bé, molt bé, molt bé. Ui, aquesta... Que has fet trampa. Una miqueta, Una miqueta, sí. Vinga, tornem. Poquet a poquet. Molt bé. Molt bé ho fas.